El colze és una articulació que es troba entre el canell i a l'espatlla. És una articulació que, quan hi ha un traumatisme, pot ser o banal, que no tingui cap tipus de problema per tornar a jugar a futbol i per la vida normal, o pot ser una lesió molt greu. Quan són lesions banals, en principi es s'immobilitza durant uns dies, això és amb luxacions simples o amb petites fissuretes, i al cap d'unes màxim 2 o 3 setmanes ja comença a moure i queden poques seqüeles. Quan és una lesió greu, que afecta la part de l'articulació perquè hi ha una fractura o hi ha una fractura amb luxació, que és que els ossos se separen, són lesions que requereixen cirurgia i en aquests casos la rehabilitació dependrà molt del tipus de lesió que és i s'ha de tenir molt present, i aquest és el motiu pel qual s'han de seguir molt bé els consells mèdics, és que poden quedar seqüeles com ara rigidesa articular o que no consolida la fractura o que quedi una seqüela d'inestabilitat.